Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'Institut Geogràfic Nacional proposa instal·lar un mesurador de terratrèmols a Tavernes del Valldigna. Judici contra un home acusat de matar a altre a tirs a la ciutat de Gandia. Sabien que un dels grans terratrèmols dels quals es tenen registres a Espanya es va produir a Tavernes en 1396? Amb esta premissa, la de que la Valldigna està en una zona important de risc sísmic, no és d'estranyar que l'Institut Geogràfic Nacional hagi proposat instal·lar un dispositiu a l'Ajuntament per obtenir informació de terratrèmols en llocs propers. En este sentit, el director regional d'este institut, Àngel Requena, visitava Tavernes i donava compte de la seva intenció de situar a la Casa Consistorial un aparell denominat accelerògraf, desenvolupat per l'Institut Geogràfic Nacional i que s'utilitza per a tenir informació sobre terratrèmols a través de l'acceleració del sol. El representant de l'Institut explicava en una reunió amb el primer tinent d'alcalde, Josep Llàcer, la regidora de Medi Ambient, Amparo Bo, i tècnics municipals, que l'objectiu és disposar de dades en una zona on no tenen aparells i obtenir una informació ràpida per als serveis d'emergència amb un instrument de baix cost. Este accelerògraf genera mapes específics i envia la informació al Centre de Recepció de Dades de Madrid, on s'encarreguen de processar les referències i realitzar un càlcul automàtic de l'acceleració i la intensitat dels moviments sísmics. En l'actualitat, l'Institut Geogràfic Nacional té instal·lats al voltant de 100 aparells en tota Espanya i estan buscant noves ubicacions en zones de major risc de perillositat sísmica. A hores d'ara, hi ha 4 a València, 3 a la presa de Tous i també en les localitats de Xàtiva, Ontinyent i Crevillent. En 3 anys, Gandia recuperarà la imatge original del riu Serpis. Ja està en marxa la restauració fluvial d'un tram d'1,5 quilòmetres que tornarà a l'estat natural al riu. Este projecte compta amb una inversió que supera el milió d'euros i consta de dues fases. En la primera, que tindrà una duració de 10 mesos, es retirarà l'espècie invasora de canya comuna i es procedirà al triturat de restes del desbrossament. Estes restes es mesclaran amb el terreny i s'instal·larà una lona durant almenys 18 mesos per evitar definitivament que puga tornar a brollar la canya comuna. Transcorregut este temps, s'iniciarà la segona fase. En ella s'actuarà en parcel·les d'aproximadament un metre quadrat. Es retirarà la lona i es plantaran espècies autòctones de ribera. Des de la part mediambiental recuperar un ecosistema com és el riu per a la ciutat de Gandia, una ciutat que moltes vegades ha viscut històricament d'esquena al riu. Nosaltres no som una ciutat que hagi crescut integrant el riu, com moltes altres grans ciutats, podríem dir-ne europees o històriques del món. Sempre hem viscut un poc d'esquena a d'ell. Per tant, jo crec que amb les primeres actuacions de Glòria i amb esta que va fent-se, la gent de repent va a redescobrir que la seva ciutat té un riu, que la gent torna a reconèixer un espai que ha de cuidar i que ha de gaudir en tot el que comentàvem, projectes per poder tornar a baixar, per poder millorar la connexió amb la zona del mar, són molt importants. El president de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, Miguel Polo, destaca també altres projectes que es desenvolupen a Gandia i en el riu Serpis en matèria mediambiental. Tots ells van en la línia de mantindre i assegurar el bon estat dels rius. El Ayuntamiento de Gandía ha sido beneficiario de una de las subvenciones de la Fundación Biodiversidad para hacer otra actuación, en este caso creo que es en el barranco de Beniopa, una actuación de contra inundaciones y también de regeneración. También me gustaría destacar por la parte que afecta también a Gandía, la comunidad de regantes de los canales bajos del Serpis, pues este año puso en marcha un sistema de fertilización comunitaria con abono orgánico. Desde la Confederación vamos a impulsar y a darle visibilidad a este tipo de prácticas porque mejoran notablemente pues, la calidad de las aguas. Demà dimecres 27 de setembre comença el judici amb jurat popular contra un home acusat de matar a un altre el 30 d'abril de 2021 a Gandia. El judici es prolongarà fins al pròxim 3 d'octubre.
El tribunal haurà de decidir si sobre les 9 de la nit l'encausat va acudir a la porta del domicili de la víctima i en quan aquesta va tornar li va disparar fins a 5 vegades en el tòrax i en l'abdomen, a més de colpejar-li el cap amb una barra de ferro. L'agredir va intentar fugir fins que es va desplomar en el sol a pocs metres del seu habitatge. Va morir a conseqüència d'un traumatisme cranioencefàlic greu i per les ferides de foc. Tenia 43 anys i un fill de 14 anys. Gandia es prepara per a celebrar el Dia Mundial de Turisme, que es commemora demà dimecres 27 de setembre. L'objectiu és donar a conèixer als veïns i visitants una part de la història i patrimoni de la ciutat a través de recorreguts pels monuments i museus emblemàtics. La celebració d'aquest Dia Mundial de Turisme començarà demà dimecres a les 10 del matí en la plaça dels Apòstols amb una visita al centre històric i la Col·legiata, que acabarà en el Palau Ducal i amb la tarifa reduïda de 4 euros es podrà, a més, visitar. I a les 5:30 de la vesprada, en la plaça Jaume I, visita a la Gandia Moderna i al Museu Faller. A més, el Palau Ducal ha programat l'última visita nocturna de la temporada a les 20 hores, amb un descompte del 20% sobre la tarifa habitual. La participació en la resta d'activitats de la jornada de demà dimecres és gratuïta, però en ser places limitades s'haurà de reservar en la pàgina web visitgandia.com. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El primer New Nits pel bàsquet Gandia ha disputat este cap de setmana l'últim partit de pretemporada i ja encara la preparació de l'inici de la competició lliguera este proper cap de setmana front al Xàtiva a domicili. Els jugadors d'Alejandro Mesa s'enfrontaven al Llíria en l'últim partit amistós d'este estiu i de nou finalitzàvem amb una victòria després d'un partit completa i totalment igualat, on sobretot va lluir el joc exterior dels dos conjunts, tant el d'Alejandro Mesa com el de Cristian Crudeli. Va ser tan igualat que fins i tot en l'últim segon, un triple d'Edu Martínez, un jugador fitxat a última hora per part del conjunt valencià, va empatar l'encontre en l'últim moment de l'últim període i va prolongar el partit 5 minuts més per a que finalment el primer Units pel Bàsquet Gandia acabara amb la victòria per 102-94 i d'esta forma tancara un balanç més que positiu de pretemporada, on sols ha caigut derrotat front al Lucentum d'Alacant de l'Ebor i en la resta d'encontres ha eixit vencedor i a més ha après moltíssim per a que els nous jugadors d'esta temporada acaben adaptant-se a la perfecció. Així pues, setmana ara de preparació de cara a l'inici de Lliga, que serà, recordem, este cap de setmana a domicili a casa del Xàtiva. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertits en cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.